Hola, bon dia companys, soc Marc Oliver d'Arquitecte 160. Avui us vinc a ensenyar un àtic molt especial de Pardinyes. Sisplau, acompanyeu-me. Com veieu, aquest és el regle. La porta, la número 2, està tot nou estrenat. Endavant. Aquesta és la sensació que tindreu aquí quan compreu el vostre àtic. Mira, un espai de menjador. Amb la zona de la cuina, una habitació en la planta de baix, un quart de bany, que és molt important, i tenim dues habitacions més a la part de dalt amb un altre quart de bany. Cosetes espectaculars. Aprofitar el que és el balcó per convertir-lo en terrassa. Ara us ensenyarem amb més de profit i veureu les bones vistes que tindreu. Mira, agafo la clau a la càmera. Fixeu-vos que és obra nova, ha estat escriturat aquest 2020. La veritat és que, per mala sort dels propietaris, se'n van a treballar fora i mira, ha sigut comprar i l'han de vendre. Llavors, teniu encara totes les junts per muntar. Carpinteria, és de PVC i la veritat amb doble vidre, parquet a terra, i aquesta és l'habitació que teniu aquí en la planta baixa. És una habitació, podríem dir que doble, no és una habitació de matrimoni, però si hi caben dos gitets, o per fer de despatxet, ideal. Llavors, coseta bonica són els ventanals que han quedat molt xulos, aquest tipus d'embellidors i els mecanismes d'electricitat també, i després que fixeu-vos, aquesta és la terrassa que els hi queda. Llavors, primer de tot, us ensenyaré la terrassa, estem vora 12 metres quadrats, són les vistes, estem a Pardinyes. La veritat és que és un barri jove que li agrada a moltíssima gent. Ja sabeu que tots els que són de barris disfruten i defensen el seu barri moltíssim. I estem aquí davant de l'institut. La veritat, un dels carrers principals tenim Baró de Maials a l'altra punta i en aquesta la rambla principal de Corregidor Escofet. Llavors, aquest edifici és l'únic que tenim a aquesta zona amb piscina. És a dir, que si vols disfrutar d'una piscina, te toca anar a aquest edifici. I ja t'he dit, més nou que aquest, ara mateix, a Lleida no hi és. Llavors, tenim una cuina que és moble modern, electrodomèstics amb color inox, llavors una pica per la part de sota, tot el tema de l'encimera, la veritat és que està molt ben acabadet i té un toc modern i nou. Evidentment, què us falta? Doncs estar a vosaltres i personalitzar tot el que és l'immoble al vostre gust. Que a nosaltres ens alegra tenir un immoble que és, com podem dir, la venda d'un immoble nou. Llavors, ara mateix, com sabeu, som especialistes en segona mà i a la zona de Pardinyes Balàfia, com a referència, ho som. Llavors, fixeu-vos com han solucionat la part de la coberta a la planta d'aquí dalt. Farem un vistacillo ràpid i després us ensenyo la terrassa. Fixeu-vos, tenim una habitació que queda a altura suficientment per estar-hi tranquil·lament. Tenim la segona habitació d'aquesta planta, que vindria a ser aquí un armari a mida, que encara li falta. Tenim accés a la terrassa, i tenim el quarto de bany, que l'han fet aquí que puguin utilitzar-lo qualsevol de les persones que estigui a la casa. Llavors tens el teu plat de dutxa, vàter, la pica, la veritat és que bastant cuco. Us comento, aquí podem arribar a fer la tercera habitació, és a dir, posant aquí un tabiquet. Si us interessa tenir 4 habitacions, ho podríeu fer. L'únic que passa és que llavors sacrificaríeu el que és l'accés a la terrassa. Com sabeu, tenir un accés a la terrassa per una habitació, no sempre és del tot útil. Aquí ara mateix no hi és, però teniu la possibilitat. I fixa't, les vistes, ara ja està sortint el solet, el sol ens està sortint per aquest costat d'aquí, llavors tenim orientació sud cap aquí, és a dir, estem molt ben orientats. Els pisos, recordeu, és preferible tenir orientació sud per aprofitar la calor el màxim possible. La coberta, com és obra nova de complicador tècnic, tenim aquí part de plaques solars per a calentar l'aigua calenta sanitària, per tenir la màxima eficiència. Tenim plaça de pàrquing al mateix edifici i també tenim piscina. Llavors l'edifici l'han fet i l'han acabat amb SATI. Això significa sistema d'aïllament tèrmic per l'exterior
i com sabeu és el que estan recomanant moltíssim en quant a l'aprofitament energètic. És a dir, l'aïllament està per la part de fora, quan acalentes el pis, les parets les estàs acalentant i no s'escape la calor. Llavors és on menys ponts tèrmics estem trobant. Què més? Des d'aquí veieu tota la coberta, i el tema de les vistes que tindreu. Llavors us comento, aquí a la zona tenim aparcament per a motos, tenim aparcament que podríeu anar i no hi ha zona blava, i la veritat és que vosaltres no tindreu cap problema d'aquestos perquè segurament comprareu l'àtic en plaça de pàrquing, o això és el que us recomanem nosaltres. Us comento, organitzarem visites a mesura que ens aneu trucant, 973 10 22 86. Com ja sabeu, jo mateix i els meus companys us atendrem i espero que pugui ser vostre. Ens veiem aviat. Us deixo amb aquest